Hola, em dic Aes I avui vinc a presentar-vos un llibre que m'ha agradat molt, el qual es titula... Vale, treu això d'aquí ara mateix. Harry Potter i el llegat maleït, parts 1 i 2. Una obra mestra escrita per J.K. Rowling, John Tiffany i Jack Thorne. Es tracta d'una història protagonitzada pel fill d'en Harry Potter i la Ginny Weasley, l'Albus Severus Potter, i el del Draco Malfoy i la història Greengrass, Scorpius Malfoy, els quals pertanyen a la mateixa casa de Hogwarts, Slytherin. En la història, l'Albus i l'Scorpius volen fer retornar a la vida a un estudiant de Hufflepuff, en Cedric Diggory, qui va morir en el torneig dels Tres Bruixots de 1995 a mans de Lord Voldemort. Viatgen a través del temps amb un reculatemps il·legal que van robar amb l'ajuda de Delfinia Diggory i intenten fer que en Cedric perdi la primera prova del torneig dels Tres Bruixots per a que l'eliminin de la competició. I millor ja paro perquè si segueixo acabaré explicant tot el llibre i ja no tindria gràcia. Com es pot veure, és un text teatral en el que es pot identificar el nombre d'acte i d'escena, les acotacions, els personatges que intervenen en aquesta escena i, en aquest cas, també hi ha una indicació sobre com ha d'actuar el personatge. Per acabar, el llibre consta de 458 pàgines, dividit en dues parts que al mateix temps estan dividides en un total de 4 actes, constituïts per 75 escenes. I bé, això és tot. Dóna-li like, subscriu-te i activa la campaneta per rebre totes les notificacions.